Bon dia a tothom. Avui dijous us portem l'Infomarina. Us parla Cristina Chozas amb l'ajut dels meus companys Paula Martínez, Cristina Rodríguez, Sergio Ledesma i Pepe Carmona. El programa d'avui tractarà els següents temes. Desaparició definitiva de les recuperacions al juny. L'Institut treu les recuperacions al juny i això causa una gran polèmica entre els alumnes. En un moment els esbrinarem el perquè. Noves experiències a Itàlia. El viatge de fi de curs dels alumnes de quart d'ESO amb la seva opinió i amb l'entrevista al coordinador del viatge. Nou cicle d'electromedicina al centre. Informació del nou cicle i els seus avantatges amb l'explicació de la directora del centre. A continuació, a l'Infomarina. Graduació de la generació del 2000. Quina és la moda? A continuació, les prendes que més es portaran. El Teatre de Llagosta, l'opinió de molts actors que han fet teatre en aquest centre i l'entrevista amb el seu professor, Jaime Calvet. Com hem dit als titulars, ara ens farem ressò de la polèmica que ha generat la supressió de les recuperacions al juny. Hem fet un seguiment de la qüestió i pràcticament tots els alumnes hi estan en contra d'aquesta mesura. Per altra part, l'equip directiu pensa que no perjudica l'alumnat, ja que gran varietat de professors hi continuen fent les seves pròpies recuperacions dins de l'horari lectiu. A continuació podem escoltar l'opinió d'un seguit d'alumnes. Què penses de que hagin tret les recuperacions de juny? Pues crec que les recuperacions de juny ens servien per poder recuperar una assignatura i així a l'estiu no havíem d'estudiar per recuperar el setembre. Penso que és una mala decisió, ja que la gent que té moltes suspeses i ha de recuperar passa l'estiu amoïnat i també menys oportunitats de recuperar-les. Això suposa, des del meu punt de vista, més probabilitat de suspeses. Doncs que no m'agrada perquè si algú ha suspès diverses assignatures doncs ha d'estar tot l'estiu ocupat estudiant, ja que només té una sola oportunitat i és més difícil aprovar-la. Doncs jo crec que això està molt malament perquè hi ha molta gent que té de recuperar assignatures i només té una oportunitat i és molt difícil. Podem veure el gran desacord col·lectiu d'aquesta part de la comunitat educativa. A continuació, escoltarem la veu de dos dels representants de l'equip directiu, els dos caps d'estudis, el Josep Maria Pinós i la Sílvia Orozco. Per què heu tret les recuperacions del juny i què penses al respecte? S'han tret les recuperacions de juny, però de fet les recuperacions mai no haurien d'haver existit al juny perquè no entraven dintre de la legalitat. Les fèiem nosaltres per donar més oportunitats, en aquest cas als alumnes. Jo considero que és correcte haver-les tret definitivament perquè no ens podem jugar en un dia o no seria lògic jugar-nos tota la feina que hem fet durant un any en un dia i quan aquestes recuperacions es fan tot just al cap de 2 dies d'haver acabat tot un curs. Per tant, és més lògic fer recuperacions al setembre quan els alumnes tindran en aquest cas temps de preparar-se veritablement l'assignatura. Si no, la recuperació del juny no és ben bé una recuperació, és baixar molt el nivell perquè alguns alumnes puguin aprovar. I això considero que per la gent que ha treballat durant tot el curs no és correcte. Hem tret les recuperacions del juny perquè cada professor a la seva matèria ha fet les seves recuperacions dins de les hores de classe d'aquestes últimes setmanes. I aquestes recuperacions a vegades no tenen sentit perquè si un nano ha suspès 2 trimestres és molt difícil que una setmana tregui una bona nota. Llavors, el més lògic és que faci la recuperació al setembre, que té més temps. Informació sobre el viatge a Itàlia. Bon dia, avui parlarem una mica sobre el viatge que vam fer a Itàlia. He parlat amb el coordinador del viatge, que és l'Albert Vilalta. Aquí us deixo l'entrevista que vam tenir. Què n'opines del viatge a Itàlia d'aquest any? El viatge a Itàlia d'aquest any crec que ha sigut un dels que ha anat millor en els últims viatges que han fet. Ha anat bé perquè la gent, que eren molts, que eren quasi 70, us ha comportat bastant bé dintre del que cap i no ha hagut incidents molt greus, exceptuant un parell de coses que tothom sap, no? Però estic content del viatge. Per què l'heu avançat? Nosaltres, jo normalment sempre el faig el mes de juny, el que passa que aquest any des de direccions van dir que volien fer l'última setmana
de curs, els crèdits de síntesi, i ho tenien que fer tots junts. Per tant, em van dir que ho tenia que avançar el mes de maig, per disponibilitats de direcció. Vale. Quina ha sigut la ruta del viatge? Bé, la ruta del viatge és semblant a la que fem cada any. Aquest any vam sortir de Barcelona, vam anar a Gènova, al port de Gènova, i de Gènova vam anar a visitar els dos pobles que estan al costat de Florència, que són Pisa i després Lucca. Després d'estar a Pisa i Lucca vam anar 2 dies a Florència i finalment vam anar a l'altre cantó d'Itàlia, que és en el Vèneto, on vam estar 3 dies, 3 nits. I en el Vèneto vam veure Venècia i vam estar en un poble que es diu Lido de Jesolo, on havia platja, però que potser el temps no va acompanyar massa bé i la platja es va poder utilitzar poc. Després d'estar les 3 nits a Lido de Jesolo, que és Venècia, vam agafar l'autobús i vam anar a buscar el port de Roma, que és Civitavecchia, fent una parada d'un parell d'hores per dinar a Siena. Aquesta és la ruta d'aquest any. Molt bé. Què és el que penses que t'ha agradat més? Més que el que a mi m'ha agradat més, el que jo crec que als nens, a vosaltres, als alumnes, ha agradat més, és la segona part del viatge, que és el del Lido de Jesolo i Venècia. Realment el Lido de Jesolo és una ciutat molt turística que per la gent de la vostra edat realment us pot agradar molt. Llàstima de la platja que no va fer calor i va estar plovent, però sí que crec que la segona part del viatge, que és visita a Venècia i Lido de Jesolo, va agradar més que la primera part, que és Florència. De totes maneres, això va a gustos. La gent que volia veure Florència per algun motiu determinat, li agradaria la primera part. Però jo crec que en general va agradar més, i ja m'ho confirmaràs tu, ja que m'ho estàs preguntant, la segona part. Sí. Es continuarà fent el mateix viatge? Cada any, al mes de setembre, jo passo, quan comença el curs, passo una enquesta als alumnes que comencen quart, pregunto quants hi ha, si volen fer el viatge, i si hi ha alumnes els convoco un dia com a vosaltres, dic que hi haurà possiblement un viatge que es farà cap a tal lloc i llavors s'ha de concretar quants hi ha. Si hi ha un grup que va entre 40 o més de 40, 50 i 60, es podrà fer. Si no hi ha interès, menys de 40, no. Per tant, en principi, si no hi ha res que faci canviar d'opinió a la direcció, l'any que ve es tornarà a fer. I si els alumnes estan conformes i n'hi ha suficients, segurament farem un viatge semblant. Nou cicle d'electromedicina. Aquest cicle es feia de manera indirecta al centre gràcies al grau superior d'electrònica. La gran demanda d'aquest cicle a Catalunya va fer que es busqués un centre que es compleixi els requisits per dur a terme. Finalment, les instal·lacions de l'Institut Marina van ser les més adequades per dur a terme aquest cicle. A més, estan fent una aula per facilitar els estudis i les pràctiques. Aquest cicle és un FP dual que durarà 2.000 hores en 2 cursos, de les quals 1.650 són en el centre educatiu i 350 seran un centre de treball com a pràctiques remunerades. El tècnic superior en electromedicina clínica té com a competència general gestionar i realitzar el muntatge i manteniment de les instal·lacions, sistemes i equips d'electromedicina clínica. En el currículum apareixeran aquests continguts: instal·lacions elèctriques, sistemes electrònics i fotònics, sistemes electromecànics i de fluids, sistemes de radiodiagnosi, radioteràpia i imatge tècnica, sistemes de monitorització, registre i cures crítiques, sistema de laboratori i hemodiàlisi, sistemes de rehabilitació i proves funcionals, gestió de muntatge i manteniment de sistemes electromedicinals, planificació de l'adquisició de sistemes electromedicinals, tecnologia sanitària en l'àmbit clínic, projecte d'electromedicina clínica, formació i orientació laboral, empresa, iniciativa emprenedora i anglès tècnic. Les seves sortides professionals són tècnic en equips d'electromedicina, instal·lador i reparador d'electromedicina, cap d'equip d'instal·ladors de sistemes d'electromedicinals, especialista en aplicacions electromèdiques, coordinador i supervisor de manteniment de sistemes electromedicinals,
assessor tècnic de sistemes d'electromedicina i tècnic electrònic. Algunes empreses on es faran les pràctiques seran gestos i quads cosmètics. Bon dia. Jo us parlaré de la graduació dels alumnes de quart d'ESO que tindrà lloc a la carpa de l'Ins Marina el dia 28 a les 6 de la tarda. Per a aquesta secció, jo he preguntat a les noies què portaran o què els agradaria portar per la graduació. El motiu de preguntar a les noies és que li donen més importància a la vestimenta. Els nois, la gran majoria, van amb camisa i texans. En l'enquesta destaquen els vestits curts i els monos. Un 53% de les noies portaran vestit curt i un 31% mono. Un 11% portaran pantaló i samarreta i un 5% vestit llarg. En quant a colors, destaquen els colors elegants, com el negre i el blanc, amb un 18% cadascun. El vermell també destaca amb un 16%. També es porten altres colors com el rosa, amb un 11%, i el blau i el lila amb un 5%. Un 11% portaran estampats, un 8% diversos colors a la mateixa peça i un 8% encara ho han de mirar i no ho saben. Potser aquests resultats canviïn, perquè algunes noies encara no ho havien comprat i van respondre a l'enquesta allò que els agradaria portar, que pot variar a lo que portaran finalment. Un simple exemple és que una noia qualsevol pot entrar a una botiga de roba i trobar una peça de roba que li agradi més que el que havia pensat. Avui estem amb el Jaime, que ens explicarà quan va començar a fer teatre i per què, si creu que es pot viure del teatre i què li porten els seus alumnes. Com recordem, el Jaime és el professor de teatre de la centre escolar de l'Ins Marina y us podeu apuntar quan vulgueu. El año 2004 en el grupo del Marina del instituto y empecé realmente porque yo era un chaval bastante gamberrillo, que no estudiaba, que no me interesaba nada. Mis profesores decían que yo era un tío muy listo, lo que pasa que no me apetecía ponerme a estudiar y ya está. Entonces mis profesores, tuve una reunión con mi madre y le aconsejaron que hiciera alguna actividad extraescolar, algo para tenerme entretenido, algo para sacar un poco toda la energía que tenía y nada, y mi madre me metió en el teatro y como fuimos 4 o 5 que nos apuntamos a teatro, 4 o 5 amigos míos, que dijimos, venga, vamos todo el grupo. Pues me moló y nada, me quedé en el teatro. Aporta muchísimo, realmente. Es súper bueno y súper increíble estar día tras día trabajando con chavales, con gente, con niños, con adultos, que ven el teatro como algo muy inalcanzable, pero que les hace mucha ilusión, y ver cómo consiguen subirse al escenario y hacer las funciones y que la gente aplauda y tal, es brutal porque te sientes muy orgulloso, muy. ¿Qué me aportan los alumnos? Pues me aportan mucho orgullo y muchas ganas de continuar haciendo lo que hago. Es súper bonito ver cómo gente ama algo tanto como tú y cómo lo quiere y cómo quiere que esto salga a la luz y que la gente lo vea, y es súper chulo. Con lo cual, ¿qué te aportan? Pues yo pondría mucho orgullo, mucha ilusión y mucho amor, que haya gente queriendo hacer con el mismo objetivo que yo, digamos. Creo que se puede vivir de todo. También depende de cómo seas. Es mi forma de ver. Obviamente tenemos mucha crisis, el trabajo está fatal, el teatro está bastante bajo, el 21% está afectando muchísimo a todos los espectáculos, la gente no va tanto a verlos, pero hay gente que va. Entonces, ¿crees que se puede vivir del teatro? Pues según las estadísticas te diría no. Pero según mi experiencia personal te diría, mírame, yo me dedico plenamente al teatro, a dar clases, a actuar los fines de semana, y yo me pago mi piso y me pago mis cursos y me pago mis cosas. Yo estoy viviendo. Lo que pasa que más que vivir, lo que estoy haciendo es sobrevivir con el teatro, que es un poquito... Pero bueno, yo creo que en esta vida toda aquella persona, sea como sea,
si es una persona con ganas de trabajar y de conseguir cosas y de hacer cosas grandes y de no parar, lo consigues, da igual cuál sea tu formación. Obviamente yo ahora mismo no estoy trabajando en Broadway, pero yo estoy dando clases con 70 alumnos a la semana, más o menos, y súper guay. Yo estoy súper contento y sí, estoy sobreviviendo con el teatro. Vale, ¿qué estamos preparando ahora? Bueno, estamos preparando la nueva función, la verdad que no podemos explicar mucho, más que nada porque se está escribiendo. Es una obra que estoy escribiendo yo, que posiblemente tenga música en directo, y somos los mismos que Citaciegas. Entonces, ahora mismo no te sabré decir qué estamos preparando porque estamos ahí, estamos reuniéndonos y ensayando y probando ideas. Estamos haciendo una lluvia de ideas y a ver hacia dónde nos lleva esto. Pero bueno, lo que sí que puedes decir es que ahora mismo lo que estamos es en pleno proceso de actuación. Estamos con el Citaciegas, que nos queda estas funciones este fin de semana y posiblemente lo alarguemos porque ha habido bastante éxito, está todo agotado casi, entonces seguramente necesitaremos más funciones. A més, aquí tenim l'opinió de 3 actrius que treballen en aquesta companyia. A veure, a mi m'agrada moltíssim el teatre i porto ja 3 anys i m'agrada molt fer el teatre i a veure, vam començar aquí a l'institut, però ja aquest any ja vam canviar i vam començar una nova companyia individual. I jo penso que estic treballant molt bé i que m'agrada moltíssim el teatre. Vale, l'opinió sobre el teatre, doncs, a mi m'agrada moltíssim, malgrat que no de quasi gran no vulgui dedicar-me, però seguiré fent teatre amb la companyia i avançant per fer-los més professionals i realment ho passes molt bé fent teatre perquè no ets tu, ets una altra persona. Però, no sé, a mi m'agrada moltíssim i espero fer teatre fins que tingui memòria de gran. Doncs a mi m'agrada fer teatre, pese que soc molt petita, perquè és guai. Gràcies a tots per haver escoltat-nos. És un plaer haver estat aquí. Ens veiem aviat.